El Casal Popular ha acollit aquest cap de setmana la primera representació dels Pastorets de la temporada. Tant dissabte com diumenge han registrat una gran afluència de públic. Una sargantana. Primer he volgut aterrar. Aterrar, integrar-me, conèixer els actors, que encara que actuïs una cosa és actuar i una altra cosa és dirigir. Intentar respectar molt el que hem fet els que ho han fet abans que jo, que han deixat molt bona feina, i sí, hem introduït canvis, petits canvis, que no s'aprecien molt, no són cap revolució, però bueno, primer m'he assegurat que sigui una cosa de qualitat, que quedi pel poble, i després l'any que ve ja intentarem fer més coses. Unes 200 persones van acudir al Casal Popular per veure la clàssica obra nadalenca. Més de 60 actors del grup escènic del Casal Popular i del grup del Teatre Gatzara, la majoria dels quals són amateurs, interpreten aquest Nadal el llibret clàssic de Josep Maria Folch i Torres. Jo crec que el que ha de ser és una tradició, fa molts anys que la fem, i ha de ser, potser una barbaritat, un patrimoni del poble, en el sentit de que hi participa molta gent i ens ve a veure molta gent. Vull dir que això és molt important i per això doncs, m'ho he pres mantenir, llavors ja innovarem, però ha de quedar pel poble, això totalment. Les següents funcions seran el proper diumenge 29 de desembre i l'any vinent el dia 1, 4 i 18 de gener.